No havien arribat a la platja i ja posaven sancions. La policia local ha decomissat aquest venedor ambulant 120 llaunes de cervesa que baixava a Cala Barques. Les volia vendre a la platja i l'ordenança ho prohibeix. Ja és la tercera vegada que el multen. Ens hem trobat un senyor que aparentment és habitual i li hem interceptat i hem aixecat una acta administrativa i li han decomissat el material que concretament han estat 120 latres de 120 llaunes de pots de cervesa. Hem aixecat la respectiva acta i seguirà el seu curs. Però quan els 10 agents de la policia local han baixat a la platja, el quiosquet il·legal des d'on van els productes ja estava desmuntat. Una altra infracció és aquesta tenda de campanya. No s'hi pot acampar i a més la policia pensa que aquí s'amaguen objectes per la banda, però no l'han pogut inspeccionar perquè necessiten el permís de costes. Una altra zona que han inspeccionat és el caminet que condueix a la platja, on des de l'any passat no es pot aparcar. Avui, per exemple, han posat denúncia a dos cotxes per estacionar el camí que va a Cala Barques. Ha estat un dia, o ho sabien això, però no ha estat un dia molt. Si us vam adonar compte, dins la carretera sí que hi havia cotxes. Clar, és evident que han detectat la nostra presència i no han entrat. És la tercera inspecció que realitza la policia local de Manacor aquest estiu a Cala Barques. Avui ja han trobat menys infractors. Les sancions poden arribar fins als 800 euros.